No acabo de tenir gana. No sé, estic una mica amoïnat. És que sí, estem produint un cabaret de circ a la Sala Almacén de Barcelona, i sí, va molt bé, el lloc és molt maco, al públic li agrada molt, i tot el que tu vulguis, però amb això tampoc no tenim per gaires luxes. I d'aquí poc, el petit començarà a l'escola. Caldrà comprar els llibres i tot el material. I si a això li sumes la roba i tota la pesca... hem de pensar alguna altra cosa per complementar la producció dels espectacles. He pensat que també podríem produir números de carrer, com ho veus? He estat pensant fer alguna cosa amb els deambulants. Te'n recordes, oi? Són aquells nois de Girona que feien dansa aèria. Gairebé sempre feien carrer i els seus números eren del tot espectaculars. Tinc un petit guió per fer un espectacle itinerant. Em penso que li ho comentaré al Jordi, aviam què li sembla. Fins ara la producció la feia ell, però ja fa temps que diu que està buscant reforços. Vaig a fer-li un truc. Ambulants ara mateix està en una situació, doncs, jo en diria de canvi generacional. En un principi, al principi de tot plegat, estàs creant de nou tot, no? I mica en mica vas agafant, no? Més confiança, va evolucionant. Clar, amb 7-8 anys que ja portem, han anat canviant tant les coses, no? I cadascú ja s'ha vist més les orelles cap als estils i ara podem comptar i sabem en qui podem comptar i tothom sap ja qui és. Ambulants ara s'està caracteritzant continuant apujant els espectacles de carrer i de qualitat. Bueno, una mica com històries explicades des del món de la dansa aèria, des del món de com nosaltres ens sabem moure, no? Que és ballant a l'aire. Nosaltres, quan vam començar fa 7-8 anys, vam fer un reportatge gràfic damunt d'un globus aerostàtic i vam fer unes coreografies amb globus aerostàtic per primera vegada en la vida, que era la primera vegada que havíem pujat amb un globo, que era la primera vegada i única que ho podíem fer perquè valia una pasta increïble i ja no vam fer-ho mai més. I clar, han passat 7-8 anys i ara s'ha convertit en espectacle. Jo crec que el que fa falta és poder animar i encoratjar i saber d'on te pots treure els recursos per poder donar la possibilitat de crear a la nova gent que està sortint. A mi me sembla que nosaltres ja ens hem cardat de garrotades fins a la mèdula òssia i som una generació que no hem estat ni en un moment òptim de la cultura catalana on es tenia que recolzar, ni ara que s'estan descuidant de la cultura catalana i del que realment la cultura pot donar ara mateix. Tens que fer el teu camí nou i sempre hi ha un lloc nou o una manera nova per fer. Carai, això de fer carrer no és tan fàcil com semblava. Costa molt convèncer els programadors. A d'altres països, com a mínim, pots fer d'artista ambulant, però a Catalunya res de res. Està reguladíssim, això. He pensat que podríem ampliar l'espectacle amb un altre artista, com ho veus? Si hi ha més varietat, potser és més fàcil de vendre. He pensat en el Biel Rosselló,
feia un número tot sol de corda fluixa. Era una cosa molt senzilla, però creava un clima i una expectativa que a mi m'encantava. Vaig aprendre molt d'ell. El cas és que també tenia una companyia, es deien Solfa Circ. Però vaja, li proposaré la meva idea, aviam què li sembla. La nostra empresa funciona a partir de la il·lusió. Hi ha una columna en l'Excel que posa il·lusió i llavors allà hi anem comptabilitzant moltes hores. Si ho mires així, rentabilitat i al costat il·lusió te n'en surts. Si oblides la de la il·lusió al circ, no funciona. Suposo que et passa pel cap des de que neixes, suposo. Diguem que tu vas tinguent imatges jo com a persona, però la resta d'elements que formem el grup. La resta no és més que anar provant i anar creant. Vas provant, això no funciona, fins que al final acabes tinguent un resultat i dius, home, doncs això funciona. I ho treus a l'escenari, proves amb el públic, reps una resposta i segueixes caminant. Bàsicament va per aquí. Tot gira entorn del que és el funambulisme, la corda fluixa, gira entorn dels malabars i gira entorn del monocicle. Després, la novetat ve a ser l'invent aquest de les pilotes de rebot amb música, en el qual m'he fet un instrument que cada planxa té una nota i llavors vaig fent realment música a l'hora que estic fent malabars. Busques la broma i no et surt, i altres vegades busques lo maco i la gent acaba rient. Això és una altra cosa que al final és l'escena, el que tu dius. És la gent, és el carrer o la sala, és sortir a fer-ho el que et dona la resposta de realment com ha acabat sent això. Diguem que dins de la cultura a mi em dona la sensació que ve a ser l'últim món una miqueta, no? Home, primer ens hem d'omplir la panxa i després, en cas, ja riurem o gaudirem de la música. Llavors els pares sempre tenen aquesta branca de, bueno, està molt bé, sembla que te'n vas en sortint, doncs segueix, no? I com a pares t'estimen i t'apollen. Però sempre tenen aquella coletilla de, home, però quants anys et durarà això? Fins quan pots viure com a artista de circ? Suposo que els pares pateixen per això. Al igual que patiré jo quan tingui fills, suposo. Em sembla natural fins a cert punt. Però bueno, la paraula il·lusió és la que et fa caminar, i dius, bueno, aquesta setmana no tinc un plat com m'agradaria, doncs un plat d'arròs. Una miqueta és això, i tira. M'agradaria poder alternar activitats fora del circ amb el circ. Jo si puc mantindre així la meva vida, a nivell laboral, econòmic i de vitalitat i d'il·lusió, jo endavant. Fins als 60, fins als 70. Jo de gran m'agradaria ser el mateix que sóc ara, sincerament. Està bé. No m'estranya que ara el Biel faci bàsicament espectacles de sala. Francament, els números al carrer no són gens fàcils. No només perquè costi més captar l'atenció del públic, ni perquè depenguis de si fa bon temps o no. El cas és que si no hi ha festes majors, pocs espectacles pots produir. Ai, trobo a faltar poder actuar, què vols que et digui? Caram, tens traça fent tots aquests articles de circ. Mira, ja no només ens serveixen per les produccions que fem, fins i tot serveixen de material didàctic pel petit. Sí, ja sé que tot això es podria vendre, i potser sí que tindria èxit, però jo ara estic produint 2 espectacles, un de sala, que va força bé, per cert, i un altre de carrer. Gairebé no tinc temps per res més, i això és ara per ara l'única cosa que ens dona de menjar. Si a més ens dediquem a voltar per vendre els articles que construeixes, com tindrem cura del nen?